Se han acabado los caramelos. Almendras, avellanas, algo de beber, los guisantes con patata y la tostada de pan, un yogur y el donut de chocolate. Tomaría un café, pero no hay cafetera y fumaría. Hace 3 semanas que no fumo. Hoy lo haré. Más tarde la veré y me liaré un cigarrillo de los suyos. No vendrá. Tal vez me encuentre alguien. No importa. No hace falta. Mañana tomaré un té y una pasta. Saco la libreta, releo el guión. Mañana la veré. Mañana fumaré. No importan las semanas. Uno al mes no hace mal. Carne. Camino despacio. Trocéalo. Come despacio, pincha el dulce de pistacho, me quemo la lengua, repaso el guión, cóbrame, bailo, hablo, vuelvo, ceno, se han acabado los caramelos. Vacío, buit. El blau dels ulls i les pells s'ho diuen tot. Silenci. Endins una autopista d'emocions i sentiments sense paraules. Por. La tristesa de la por. El dubte de la por. I el cos encongit de la por. Entre els nostres cossos hi ha un silenci que creix amb la por. El meu ventre fèrtil germina un buit. Mut. I rodó. Apaguem els llums, els ocells de nit canten fora. Forats. D'aquí els ciraré un degoteig incansable de camins, de formigues que omplen buits, de bombolles subterrànies, galeries secretes i circuits, d'estructures impossibles, laberints, de llavors i pètals, sota els teus peus. Cuando yo digo una palabra y tú oyes otra, con las mismas letras ordenadas idénticamente, la misma acentuación y tú oyes otra. Cuando el lenguaje se termina en el abismo de las palabras, bajo la lengua agotada, solo nos queda el deseo de comprendernos. Infantesa. L'ocell colpeja la finestra, la pilota ja no juga pel terrat. Vola que vola el silenci, migdia verd, oreneta estesa. Oloro el cos entre les mans. Dic un desig a una orella que no trobo. Desfer la mort. Ulls com llavors, de cel infinits. Cos calent que no batega. Al final, tevi. La fi refreda. I per acabar, bullint. Fills, ventre buit. Fruits, ventre llis. Cançó de bressol que no toca. Licors de llampec. Soledat de vespre, que escolto arribant sabatilles d'estar per casa cuinant. Cuida'm. Buidor, tardor, cremor, saló, penjoll, suc de poma, aixeta oberta, aigua calenta, part de llavors, tendresa, crepuscle, llimac, sepulcre, mostra de mà, perdó d'amor, pardal. Que m'estimis, cony! Bueno, moltes gràcies per convidar-me a aquest tocats de lletra, el darrere fornada d'aquests tocats de lletra de 2020, que, tot i ser ben diferent, aquí estem. Moltes gràcies i espero de totes maneres que el 24 d'octubre ens puguem trobar en persona i puguem compartir els nostres poemes i la humanitat.
Sigui com sigui, no deixem de mostrar els nostres somriures i les nostres dents i no deixem de dir coses. No callem i no parem de fer cultura i art.